L'Ajuntament de Vic ha presentat una nova edició de les beques a la creació artística Ciutat de Vic. Aquestes beques, a diferència de les convencionals, pretenen posar la feina de l'artista al centre i fomentar la creativitat i el desenvolupament intel·lectual de projectes per davant dels productes artístics tangibles. La idea d'aquesta beca Ciutat de Vic a la creació artística és que artistes joves puguin desenvolupar la seva feina amb seguretat financera i sense dependre del resultat, posant èmfasi al procés creatiu i fent aflorar el seu talent. Es dedica a fases de recerca, de gestació d'un treball, és a dir, paguem perquè l'artista, la persona que guanyi aquesta beca, pugui rumiar el projecte i l'executi, però l'exhibició no és el que fem en aquesta beca, que fins ara potser havíem becat més el que era l'exhibició del producte artístic, per dir-ho d'una manera, sinó que ara estem potenciant la creació, i tal com s'ha dit, perquè això també hi ha en el propi PAC, en el propi Pla d'Acció Cultural, una de les accions en les que se'ns va dir que s'havia d'incidir precisament era amb la potenciació de la creació i de la innovació. Aquesta beca també permetrà a la ciutat de Vic potenciar equipaments culturals i fer visible la feina que fan les entitats que hi treballen. La dotació econòmica per a la persona o col·lectiu que la rebi és de 6.000 euros, que s'entregaran en dues parts. La primera, quan s'accepti el projecte, i la segona, quan aquest finalitzi, en un termini del voltant de 6 mesos. Nosaltres creiem en aquesta força que pot tenir doncs, la creació i fins i tot que nosaltres la volem doncs, donar a conèixer, no? I també és aquella previsió que com a ciutat volem anar treballant. Amb la sort que tenim doncs, espais culturals que ens hi juguen i que també formen part d'aquesta exhibició doncs, de la creació, com pot ser doncs, l'Escola d'Arts i Oficis que tenim a la ciutat o el Centre d'Arts Escèniques o com pot ser doncs, l'Ateneu amb el Casino, és a dir, espais que també ens ajuden en aquesta creativitat i com fer créixer aquest impuls a la creativitat i al talent creatiu cultural, a part d'aquesta doncs, beca, sobretot amb el projecte que com a ciutat doncs, tenim amb dos espais que estem remodelant i estem fent créixer com a nous. No? Aquest any arribem a la desena edició de la beca Ciutat de Vic. A la de l'any passat, el projecte premiat va ser Espai sense títol, un projecte multidisciplinari que viu entre el món real i el virtual, ideat per Alba Font i Helena Cànovas. Aquest projecte preveia un recorregut per diferents espais coneguts amb el suport de mitjans audiovisuals per fer una visita entre dues realitats, la virtual i la presencial. La pandèmia, però, els ha troncat els plans. Que és un projecte que el que vol és veure la intersecció que hi ha entre, com deia el Ramon, no? L'espai offline i l'espai online. Perquè el que sí que hem observat amb la pandèmia, i ja venia des d'abans, és que aquest, no és un espai tan real com el fictici, sinó que els dos estan esdevenint totalment reals. El que passa en cada un d'ells és tan real com el que passa en l'altre. Llavors, el nostre projecte es basava en aquesta intersecció i la formalització artística era un video walk. El treball d'Helena Cànovas i Alba Font havia d'estar emmarcat dins les celebracions del desè aniversari de l'Atlàntida, però la pandèmia els ho ha impedit.